Montse Pineda, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Móra d'Ebre. Fira 2011. En aquesta hora fosca, quan ja s'ha amagat el rastre del sol d'agost, s'ajeu a la primera clarena que troba. Sota el firmament, sense impaciència, és un observador expert i coneix el valor de l'espera. Mentre rastreja el cel, somia estius passats. Imatges de llavis empentats de sèvia tendra i jocs de dits trenats mentre els cossos fiten, assajats, la pluja d'estels. Pètals florits s'encenen i enrogeix la galta, i un batec tremola sota la pell i es deixa en braços d'un petó. Ara, sol, espera amb calma l'arribada del primer desig de la nit. Sempre demana el mateix, any rere any, amb tossuderia de golafre i constància d'esclau. Ha imaginat l'escena amb tanta precisió que de vegades gairebé sembla que hagi estat real. Potser aquest anhel traurà fruit un dia i una veu que l'estima li dirà que ara d'orella. Tornem a casa? Un cop de vent es despentina de Jesús Maria Tibau. Thank you.